La implicació dels ciutadans és essencial per guiar, per desenvolupar i per finançar la recerca oncològica. Els ciutadans tenen un paper clau, avui en dia ja, en els comitès ètics i en comissions avaluadores de projectes, i cada cop s'involucren més amb els equips d'investigadors a fi que la recerca respongui al que la societat necessita. Pel que fa al desenvolupament de recerca translacional i clínica, és imprescindible incloure en els projectes la informació clínica, tumoral i biològica dels pacients. Per tant, cal que els ciutadans ho coneguin i, si ho consideren, donin el seu consentiment a fer un bon ús d'aquesta informació. Per últim, també és necessari que els ciutadans, a partir del micro o macromecenatge i també d'altres iniciatives, ajudin a finançar la recerca i així puguem avançar tots junts més ràpid en la lluita contra el càncer.